L'anàlisi morfològica de formes llatines és un dels aspectes fonamentals de la matèria de llengua llatina de quart d'ESO. En aquest tutorial explicarem com s'han d'analitzar morfològicament les formes llatines. I tingueu present una cosa, tractant-se d'una anàlisi morfològica, els aspectes formals són molt importants. Així doncs, us haureu de cenyir exactament a les instruccions que se us donen. En aquest tutorial, en concret, estudiarem com s'ha d'analitzar morfològicament un substantiu llatí. Imagineu, per exemple, que hem d'analitzar una forma del substantiu terra, terrae, la forma terres. Doncs bé, n'haurem de dir per aquest ordre el cas, el nombre i l'enunciat. Així doncs, l'anàlisi morfològica de terres és acusatiu plural de terra, terrae. Mireu com n'hem dit, per aquest ordre, el cas acusatiu, el nombre plural i l'enunciat complet del substantiu terra, terrae. També s'ha de respectar la tipologia. Acusatiu i plural es posa en minúscula i terra, terrae en majúscula. Analitzem ara una altra forma d'aquest mateix substantiu, terrarum. En aquest cas es tracta del genitiu plural de terra, terrae. Perdoneu que sigui molt insistent amb els detalls. Si no respecteu exactament les condicions que s'acaben d'explicar, la resposta no se us donarà per bona. Fins ara, els exemples que hem donat són molt simples perquè només corresponien a una forma possible de la paraula terra, terrae. Hi ha, però, altres casos en què una mateixa forma pot correspondre a dues respostes diferents. Anem a veure un cas d'aquests. La forma terris. La resposta correcta és una sola, però es podria expressar de dues maneres diferents. La primera seria datiu plural i ablatiu plural de terra, terrae. La segona seria datiu i ablatiu plurals de terra, terrae. La informació és la mateixa, però en el primer cas hem fet concordar l'adjectiu plural amb cada un dels substantius, datiu plural i ablatiu plural. En canvi, en la segona hem fet concordar l'adjectiu plurals, per això està en plural, amb els dos substantius a la vegada, datiu i ablatiu plurals. Insisteixo que la informació és correcta i que les dues respostes són bones. El que passa és que amb freqüència els estudiants contesten a la segona manera però no fan concordar l'adjectiu plurals amb els dos substantius, sinó que l'esmenten només en singular, raó per la qual hem de deduir que només concorda amb el segon i aleshores el primer no està ben definit i doncs la resposta no és correcta. Així doncs, tenim present que per fer l'anàlisi morfològica d'una paraula hem de dir totes les formes d'aquesta paraula que s'escriuen així, és preferible, en la meva opinió, anar sobre segur i contestar de la primera forma, datiu plural i ablatiu plural de terra, terrae, encara que sigui més repetitiva. En els solucionaris d'aquests tipus d'exercicis que us proporcionaré, jo faré servir sempre les respostes del primer model, però és veritat que en els exàmens n'admetré les de la segona forma, les del segon model, sempre que la concordança de l'adjectiu sigui la correcta.
Acabarem aquesta presentació amb un altre exemple, probablement el més complex que es pot presentar quan analitzem substantius de la primera declinació. Terrae. I dic que és el més complex perquè terrae pot ser 4 formes diferents. Genitiu singular, datiu singular, nominatiu plural i vocatiu plural de terra, terrae.